Ara sí que s'havia encès. A veure, en primer lloc, una qüestió d'ordre que ja he advertit en dues juntes de portaveus, però ho torno a advertir. Quan es va modificar el reglament orgànic municipal, la moció d'impuls no era per a presentar pregs per escrit. Era altra cosa. I això és una cosa que hem de tindre tots els regidors i regidors de la corporació ja per una simple qüestió d'ordre. Un prec és un prec, una pregunta i una moció d'impuls és una altra cosa. En esta moció d'impuls s'està demanant un estudi de costos, no s'està demanant un informe. En qualsevol cas, demanarem l'informe, no hi ha ningú problema en demanar l'informe, perquè efectivament a partir d'esta moció d'impuls, que realment és un prec, però igual té, s'ha consultat els tècnics municipals i s'ha dit el que acaba de dir el regidor. Vostès volen un informe? Tindran l'informe. Ara, després espere que de la mateixa manera reconeguen públicament que el que està dient ara el senyor regidor és així i que en l'exposició de motius que vostè ha dit no és la correcta. Li pareix bé això? Si demanem l'informe i l'informe diu el que diu el regidor, vostè públicament dirà li pareix bé, entenc que li pareix bé. L'estudi de costos, que és la moció d'impuls, s'està fent ja. S'està fent ja perquè com s'està redactant un nou contracte que han tingut problemes per a descriure la naturalesa jurídica, però s'està fent ja, així que estiguen tots tranquils que aquest informe ja s'està fent i quan s'aproven els plecs de la nova contracte estarà reflectit, sense més ni menys. Però de tot el que s'ha apuntat i degut a la importància que té, sí que m'agradaria que quedara clara una cosa. Efectivament, per la taxa de recollida de FEM, l'Ajuntament té uns ingressos i el que s'ha posat en dubte és que aquests ingressos són superiors al que l'Ajuntament gasta en prestar aquest servei. Aleshores, la meva obligació com a alcalde és dir que això ha sigut un error a l'hora de teclejar el pressupost i és un error que no va faltar rectificar-se perquè aquesta partida està vinculada a una altra i entre les dues sumen el total que toca, per tant, des del punt de vista formal no n'hi ha ninguna pega, però sí que és important destacar que la taxa no és superior al seu cost. L'Ajuntament no ingressa de més respecte al cost del servei i, sobretot, al final de la correguda és que el contribuent, el ciutadà, no paga de més. Respecte a les amortitzacions de les inversions, que bàsicament són els camions i les barredores, com ara estem treballant en la revisió de preus del 2012, no pot veure's reflectit encara. Jo trobo que això no costa tant d'entendre. Més avant es veurà reflectit, tot i seguint el mètode que ha explicat el regidor, que quan s'aproven les revisions de preus aniran acumulant, però ara estem treballant a preus del 2012 i per tant han d'estar les amortitzacions. En qualsevol cas, l'estudi que es demana, al qual podríem dir sí a l'estudi o no a l'estudi, la resposta és que és sí a l'estudi i que ja s'està fent. Això que quede clar, perquè si no s'estiguera fent no podríem aprovar els plecs, que esperem aprovar-los el més aviat possible una vegada la naturalesa del contracte ha estat definida després que ja hagi hagut un canvi en la línia interpretativa per diverses sentències. Aleshores, sí a aquest estudi sobre el cost de recollida de residus i sí a l'informe que vostè ha demanat.